Home, aquí... Són eines que es feien servir a la casa. Sí. Quan hi havia terres, teníem una vinya llogada aquí a Sant Simó. Això és dels cavalls, que ho porten a la boca. Això en diuen... Sí, la romana. Bueno, cal dir que això és una ferradura. Una aixeta de bota de vi de l'època, que aquí, per descomptat de botes n'hi van haver moltes. I un escallot, això és un escallot que portàvem al bestiar. L'avi Jaume, que hem vist abans, va venir a viure a aquesta casa, van venir amb un petit ramat de cabres. Llavors, les cabres les passaven pels carrers i anaven a vendre la llet de les cases. I poder aquests escallots eren de les cabres, d'aquell temps de les cabres. Que la iaia Sisca, en aquest cas, la mare d'en Miquel, doncs explicava que ella, quan va venir de jove en aquesta casa, ella també passava pels carrers amb les cabres i havien arribat fins al carrer Fray Luis de León, que ja era lluny d'aquell temps a Mataró, arribar al Fray Luis de León. Malauradament, aquesta brana tenia tants anys com tenia la casa i era de ferro colat. Aquesta brana també, aquest senyor de Barcelona d'un museu, també se la quedava tota, i desgraciadament va tenir que anar al ferro vell. Que aquesta brana apareix allà, en la pel·lícula Porta Closa, que es va venir a filmar aquí perquè al ser una casa de pagès es van estalviar de tenir que anar a la muntanya a buscar una casa de pagès, venien aquí i ho trobaven tot. No, això és, imaginem-se el Mataró, que buscant una similitud d'aquesta casa, de com era, a com podia ser Mataró el 1600. Mataró estava amurallat, perquè van estar 30 anys a Mataró per fer les muralles, des del 1570 al 1600. Per tant, aquí si ens centrem en el 1600, ens trobem amb la casa aquesta i amb les muralles. I totes les terres d'aquí davant que perteneixien a la casa, amb un safareig, el safareig gran, que estava ubicat a dins del pati de la Coma, en l'hort de Sant Francesc, que en deien. La meva mare tenia un document en el qual hi havia una porteta que era per anar a l'hort de Sant Francesc, perquè aquí davant, el col·legi de la Coma té 127 anys de quan es va fer com a col·legi, no? Que era el temps exacte de quan van venir a viure aquí. Veus, la casa aquesta, aquesta representaria la que estem, aquesta. I aquesta és la casa dels genovesos. Què és aquesta? O sigui, fa 127 anys que la van tirar a terra, 126.